Aquesta setmana ha tingut un comportament de líder en aquesta doble jornada que hi ha hagut els últims dies, perquè ha aconseguit 2 victòries en els 2 desplaçaments que li podien donar el campionat. El primer equip de tercera que ja ha decidit el seu destí per la pròxima temporada és el Masnou. Aquest gol de Daniel Valero Peque va donar aire a l'Europa que, amb tot, continua a un sol partit de la zona de descens. Els equips de la part baixa estan lluitant una batalla ferotge per fugir de la zona calenta. La Gramenet va derrotar el Vilafranca, el Vic va guanyar a Cornellà i el Vilanova va enterrar totes les opcions del play-off del Rubí, derrotant-lo amb un gol de Valldossera en el minut 85. En canvi, a la part alta de la classificació continuen les ensopegades. El Manlleu va poder mantenir la quarta posició, tot i empatar sense gols en el derbi contra l'Olot. I és que el Terrassa també va fallar. Els de Miquel Olmo només van poder arrencar un altre empat a 0 de la Bòbila. I d'aquesta manera iniciaven la recta final de campionat fora de la zona de play-off. Encara queden 4 partits vitals, on no podem ensopegar més. Aquest era un partit molt important, on se'ns ha vist amb masses nervis. L'Espanyol B, mentrestant, va complir amb la seva missió d'intentar endarrerir la proclamació del campionat per part del Prat. 2 gols de Beccarí en els minuts 22 i 52 van servir per derrotar una muntanyesa que s'ha ficat de ple en la lluita per evitar el descens. El Prat, però, no va fallar al camp del Castelldefels, on es va imposar per 0-1. Els de Vaques, guanyant aquest diumenge a Vilanova, podien ja destapar el cava. El veredicte de 38 partits sol ser inapel·lable, però si a més el Prat s'avança a la primera rematada a porteria del partit en què pot obtenir el títol, queda clar que el campionat dels Pota Blava és indiscutible. Certament el Vilanova va donar un ensurt només començar en aquesta acció que Cristian Fernández no remata per ben poc, però Òscar Sierra, un lateral que ha marcat 5 gols a la Lliga, va obrir el caseller en el minut 4 i a partir d'aquí tot va anar coll avall per als visitants. En el minut 16, el 0-2, un pèl estrambòtic. Roger Matamala desvia un xut de Charlie Ruiz, però Cazorla sap aprofitar la pilota per enviar una centrada que remata al fons de la xarxa el mateix Matamala. L'àrbitre gironí Pere Barceló va repel·lir a base de targetes les protestes locals per un suposat fora de joc. Efectivitat per als pretencs, mentre que el Vilanova feia mèrits per escurçar la distància, però es trobava, com en aquest xut de Pitu Plazuelo, amb un regular Toni Teixeira. Els d'Àngel Alcolea fins i tot van reclamar unes mans en aquest xut de Cristian Fernández que va marxar fora. Però que el Prat estava en estat de gràcia no només ho va confirmar el 0-3 que va marcar Ignacio Rosillo abans del descans, sinó la manera com va marcar en una acció més que afortunada. Els aficionats pretencs desplaçats a l'Alumnes Obrers tenien coll avall una segona part plàcida, i més quan al minut 57 una nova jugada plena de rebots va tornar a afavorir els visitants. La va aprofitar Ferran Vila per marcar el 0-4. El gol que buscava i mereixia el Vilanova va acabar arribant en el minut 74, amb un bon cop de cap de Carlos Genarejos en un servei de falta. Però en l'últim minut del partit, l'ex de la Gramenet, Pedro García, firmava la maneta per al Prat, certificava el campionat i duia l'eufòria a la banqueta visitant. Portaven 10 punts d'avantatge, però sabem que l'Espanyol ve darrere apreta moltíssim, que probablement no perdria cap partit fins final de temporada. I els jugadors han sortit avui a per totes. 7 partits sense perdre fora, amb 5 victòries en els últims 5, han catapultat el Prat cap al campionat, faltant encara 3 jornades per al final de la Lliga. Els Sagniers ja poden començar a preparar l'eliminatòria que els pot permetre continuar fent història. La jornada 35 a tercera també ha servit per certificar l'adeu de l'Amposta a la tercera divisió després de 3 temporades a la categoria de coure. L'Espanyol B va derrotar els del Montsià de forma inapel·lable. No els va servir per escurçar la diferència respecte al Prat, però sí per encarrilar molt bé el segon lloc, ja que ara tenen el tercer a 5 punts. El partit ja havia quedat liquidat a la mitja part amb un 3-0. Pirulo, Beccarí i Cristian Alfonso van resoldre el guió del partit abans d'hora. En el minut 83, Gavi López, que havia substituït un Tiaví de nou alineat amb el B, va arrodonir la victòria espanyolista fent el quart. Just en el moment en què més ho necessitava, el Manlleu va aconseguir la victòria que el consolida en la zona alta i en descavalcava el Vilafranca, que necessitaria un miracle per jugar al play-off. Després del gol de Baruc en el minut 3, el jove davanter olotí Adrià Casanova, incorporat en el mercat d'hivern procedent del filial del Girona, es va reivindicar. Adrià va sentenciar el maig amb 2 gols pràcticament consecutius, en els minuts 47 i 49. El Manlleu jugarà contra l'Amposta i el Rubí abans de viatjar a Vic per l'últim partit. Justament els biguetans van donar la campanada de la jornada guanyant el camp de la Pobla de Mafumet, que havia guanyat els últims 4 partits a casa. Albert Soler, en el minut 31, va certificar la segona victòria dels osonencs en els 2 últims desplaçaments. Els de Pere Vila són a 6 punts del descens.
veníem de jugar entre setmana a la Pobla No i això ha fet que prenguéssim la decisió de jugar molt replegats, esperant les nostres opcions a la contra i intentar aprofitar-ne alguna. El Terrassa s'ha reenganxat a la lluita pel play-off i ara és a només un punt del quart lloc. Els de Miquel Almond no van fallar al camp del descendit Masnou. Això sí, es van haver d'esperar la segona meitat per aconseguir un resultat que era obligat per als vallesans. Xavi Molist i Carlitos, en 2 minuts, el 58 i el 60, van esvair el fantasma de l'ansietat. I de nou Molist, amb el seu 16è gol de la temporada, va arrodonir la primera victòria fora dels agarencs en tota la segona volta. Per afrontar els darrers partits nosaltres tenim que jugar amb la intensitat i amb la ofensivitat que hem manifestat a la segona part i no podem cometre els errors de la primera. A la part baixa de la classificació els nervis han envaït l'Europa. Les cares dels jugadors en acabar el partit contra el Balaguer eren un poema i la presència del president Guillem de Bode al vestidor era ja simptomàtica. Pedro Dólera deixa de ser l'entrenador de l'Europa a partir d'aquest dilluns al vespre i per als 3 últims partits l'opció amb més consens dins del club és que es faci càrrec de l'equip Jesús Mariano Ngoy, el tècnic del juvenil. L'he cridat jo, però si no ha vingut ella a dir-me res, l'he cridat jo per dir-li, com t'he dit 1000 vegades, jo no estic aquí per fotre't a tu en l'aire el teu projecte ni per fotre l'Europa a prendre pel cul. Jo estic aquí per ajudar. Si no ajudo, si l'equip nota l'ansietat perquè el públic està en contra del seu entrenador, que és el seu pare i el seu guia, si insulten el teu pare, t'insulten a tu. Per contra, el Balaguer, guanyant el Nou Sardenya, està virtualment salvat. Els de la Noguera van clavar la patacada a l'Europa en els últims 20 minuts. Armengol Graus en el 73 i Òscar Imaz en el 94 i amb Rafa Leva fora de la seva porteria van donar als balaguerins el dret de continuar un any més a tercera. Un altre equip barceloní amb problemes és la Muntanyesa, que de fet està en pitjor situació que l'Europa, a 2 punts del descens. Ahir van perdre el camp d'un Sant Boià que encara no ha dit l'última paraula. El gol de Jordi Martínez en el minut 93 deixa els de Miguel López a 4 punts del quart lloc, quan encara en queden 9 per jugar-se. I a la primera divisió femenina, el Sant Gabriel ha estat l'únic dels equips catalans que aquesta